Exposició Pilar Alonso, 100 anys de les caramelles. El couplet Les caramelles, amb lletra de Joan Casas i Vila i música de l'olotina Càndida Pérez, ha complert 100 anys aquest hivern de 2019. Es va publicar al setmanari satíric Pepito el 19 de novembre de 1919. La cançonetista maonesa Pilar Alonso el va interpretar per primera vegada al Teatre El Dorado de la plaça de Catalunya de Barcelona i va marcar un punt d'inflexió en la història del couplet en català. D'aleshores ençà, les coupletistes volien cantar couplets en català, els empresaris volien que s'encantessin i les publicacions en volien editar. Era un negoci de moda. Pilar Alonso va fer-ne un enregistrament sonor el 7 de febrer de 1920. La mostra s'articula entorn dels eixos següents: Pilar Alonso i unes quantes caramelles, altres creacions de Pilar Alonso, més coupletistes coetànies, l'actualitat del couplet i un recull de bibliografia sobre el couplet. L'exposició es podrà visitar fins al 22 de febrer de 2020 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya: www.bnc.cat.